Agrair-los la presència avui aquí al senyor Jaume Oliveres, que és el vicepresident primer de l'Associació Catalana de Municipis, el senyor Josep Montesala, que és gerent de l'Associació Catalana d'Empreses de Lleure, l'Educació i la Cultura, el senyor Rafael Ruiz de Gauna, director de Relacions Institucionals de la Fundació Pere Tarrés. A tots tres, gràcies, i als acompanyants també. Començarem per aquest ordre, si els sembla bé. El senyor Jaume Oliveres, vicepresident primer de l'Associació Catalana de Municipis, té la paraula per 10 minuts. Moltes gràcies, president i diputat. Diputats i diputades que ens acompanyen, i també saludar els membres els que fan aquesta compareixença, el senyor Montes i el representant de la Fundació Pere Tarrés. Bé, jo vinc en nom de l'Associació Catalana de Municipis, com a vicepresident primer i també com a alcalde del Masnou, que és el que fonamenta, diguem-ne, la meva representació. L'Associació Catalana de Municipis, com vostès saben, és una associació municipalista que agrupa a la totalitat dels municipis de Catalunya, també totes les consells comarcals i totes les diputacions. I volia participar i agrair-los la invitació per aquesta compareixença per parlar d'un tema important com és el tercer sector i sobretot les polítiques públiques adreçades als sectors, a les persones, als serveis a les persones i als sectors més vulnerables, no? Cal que corresponsabilitzar la Generalitat i els ens locals tant en el disseny de les polítiques públiques com el finançament dels serveis a la ciutadania. Per això els municipis volem que aquesta corresponsabilització, aquesta coparticipació amb el govern, amb el disseny i la gestió de les polítiques públiques en l'àmbit social, com ha quedat reflectit recentment amb la concertació de les polítiques socials que es va fer pel període 2022-2023. Des de l'àmbit municipal, aquest és un dels principals reptes que tenim, que ens plantegem en aquest mandat. És a dir, la transformació perquè les administracions públiques també facin aquestes polítiques en benefici d'uns serveis sostenibles, de qualitat i que tinguin uns criteris inclusius. El tercer sector és un sector molt important al nostre país, de les més de 3.000 entitats que el formen part, que treballen en aquest àmbit i que consoliden, ens ajuden a consolidar el nostre estat de benestar. Des de tasques com el suport i acompanyament a diversos col·lectius en situació de vulnerabilitat, com també en el treball en diferents àmbits, com l'exclusió social, la inserció laboral, l'educació o la salut, no? Aquesta tasca es fa, en la majoria de casos, conjuntament amb els ens locals, des de la proximitat amb les persones i la comunitat, permetent desenvolupar projectes cívics i comunitaris. Compartim la necessitat de l'existència d'aquesta llei del tercer sector d'establir un marc que doni més seguretat jurídica a les relacions entre l'administració i el tercer sector. Però, a més, també per empoderar les entitats que la representen i la tasca que desenvolupen. Aquest factor, més enllà de l'estrictament jurídic, es concreta donant rellevància a l'impacte positiu que tenen els projectes aquests d'atenció a les persones. I també aconseguir que les polítiques públiques en l'àmbit social es construeixin des de les administracions amb la participació de tots els agents públics i socials implicats per atendre les persones en situació de risc o exclusió social. Aquesta proposició de llei hauria també d'aportar a les entitats del tercer sector una major estabilitat, continuïtat i sostenibilitat econòmica, sobretot amb els equips professionals que hi treballen. Els problemes estructurals de finançament del tercer sector social que arrosseguem des de fa anys tenen conseqüències directes en la continuïtat i la qualitat dels projectes i de retruc cap a la ciutadania. Actualment no tenim cap normativa específica que deixi per escrit la feina i la contribució de les entitats socials catalanes, ni que reguli la relació amb les administracions. No disposem d'un marc jurídic que ha comportat incerteses en un dels sectors que hauria de tenir garantida una mirada estratègica i a llarg termini. Esperem que amb l'ampli suport que s'ha presentat aquesta proposició de llei pugui tirar endavant i sigui el més aviat possible una realitat. Entrant ja una mica amb el contingut de la llei, no? És la Cambra Parlamentària, el Parlament de Catalunya, qui regula, qui legisla sobre aquest tema, però nosaltres volíem fer també les nostres aportacions, que les tindran també per escrit, per intentar suplir aquesta manca d'empara jurídica que es mou en aquests moments al tercer sector. Si analitzem alguns dels aspectes de la llei, un primer apartat seria l'objecte de la proposició de la llei, caldria valorar en si
Si la definició de l'objecte de la proposició i en relació a les definicions que hi ha a l'article 3 del text proposat es concreta millor els serveis que pel seu contingut social ha de tenir una singularitat i excepcionalitat en el nostre ordenament jurídic i específicament en el compliment de les obligacions de la llei de contractes del sector públic. En fem referència obrant en el document que els hi deixarem en el punt 5 quan analitzem l'article 7 de la llei. Sobre les entitats. Efectes de la inclusió en el cens previst a l'apartat 3 de l'article 2, caldria definir millor tant els requisits d'accés com la numeració que es fa en l'apartat 2 del mateix article, sobre quines entitats són considerades del tercer sector. És una numeració tancada, ens preguntem, això pot crear inseguretat jurídica si és motiu d'interpretació. Sobre els principis rectors, també una qüestió de forma, volíem matisar que la lletra K de l'article 3 s'entendria millor fora dels principis rectors, ja que es correspon més amb la definició de l'àmbit material i sectorial en el primer paràgraf i en l'àmbit subjectiu dels destinataris en el segon paràgraf. Per tant, podrien encabir-se en altres articles posteriors a la determinació que l'article 4 fa de l'àmbit territorial. El quart apartat que voldria fer referència sobre les activitats pròpies del tercer sector, creiem que cal distingir la tasca dels professionals del sector a nivell remunerat dels professionals o no, pel que fa referència al voluntariat, que és un dels temes potser més complexes que hi ha, no? La relació amb el voluntariat per part de les entitats del tercer sector i els serveis que presten. No? Per això també fem una aportació al respecte afegint alguns elements en el redactat de la proposició de llei, que quedaria de la següent manera. Es consideren activitats socials d'interès general aquelles activitats d'atenció i acompanyament social dutes a termes pels professionals remunerats amb la titulació adient contractats en les organitzacions del tercer sector social. Les organitzacions del tercer sector social poden comptar amb la participació de voluntaris, però la seva activitat no pot ser substituïda ni amortitzar llocs de treball remunerats. Aquestes serien algunes de les, dels canvis que introduirien, com també en concret es consideren com a activitats d'intervenció social en què participen o cooperen el tercer sector social les següents. L'apartat D, provisió de serveis de responsabilitat pública o aliens a ella vinculats a les activitats definides en l'article 6. Sobre els instruments de col·laboració, també plantegem un redactat quan diu que per la provisió de serveis de responsabilitat pública, els instruments de col·laboració entre l'administració pública i les entitats del tercer sector són preferentment l'acció concertada i gestió delegada. Els procediments de contractació pública inclouran clàusules que assegurin la qualitat de l'atenció a les persones i la sostenibilitat dels serveis i afegiríem els recursos i mecanismes necessaris pel compliment amb les obligacions contemplades en el capítol 6 sobre les obligacions del tercer sector social a Catalunya en relació amb la cooperació amb l'administració pública. A banda d'aquesta aportació puntual, la concertació i el finançament és el gran tema de la regulació del tercer sector. Al nostre entendre, la proposició de llei fa una declaració d'intencions, però no concreta com es vol articular aquesta concertació i finançament. I no creiem tampoc que hagi de ser en matèria exclusiva d'un desplegament reglamentari, segurament hauria de ser amb una altra llei. En aquest punt, remarcar que Catalunya necessita una veritable llei que reguli l'acció concertada i que aposti per la iniciativa social en la prestació de serveis públics d'atenció a les persones, que garanteixi a les persones usuàries dels serveis l'elecció de qui els ha d'atendre i que superi el model de licitació imperant en la contractació pública i el pas en la concertació de serveis. L'actual marc legal no respon adequadament a aquests principis. Estem lluny dels models més avançats de col·laboració político-social del nostre entorn europeu i d'altres territoris de l'Estat, i no aprofundeix en un model més modern i innovador de cooperació entre el tercer sector i l'administració pública. Va haver-hi la proposta en el seu moment de l'anomenada Llei Aragonès, Llei de Contractes del Servei de les Persones, que no va reeixir, que afrontava la concreció dels serveis que singularitzaven i que permetria un tractament diferenciat en la contractació pública a les entitats del tercer sector. Necessitem una bona llei d'acció concertada,
com el País Valencià, Aragó, les Illes Balears, podem trobar algunes fórmules que aposten clarament pel tercer sector social, per la provisió de serveis públics o per l'establiment de fórmules innovadores de col·laboració, com els convenis especials o l'extensió de l'acció concertada en les polítiques d'inserció laboral, més enllà dels serveis socials dels quals en podem agafar algunes idees. Cal plantejar si aquesta proposició de llei que motiva la nostra compareixença ja pot incidir o no en aquest buit legal. Sobre el dret de participació, aquí entraríem també amb el que ens afecta a nosaltres, a les administracions locals. En el redactat de l'article 8 és ben intencionat, però amb un plantejament tan genèric pot ser difícil de complir o implicar a entitats que no formin part de la comunitat a la qual s'adrecen les polítiques socials. L'article determina que totes les administracions hauran de facilitar el dret de les entitats del tercer sector tant en l'elaboració de les polítiques públiques com en els processos de presa de decisió d'iniciatives i matèries que incideixin en l'àmbit social. Sense voler ser restrictius, caldria determinar que aquest dret, quan s'ha d'exercir a l'escala municipal local, ha de ser per part d'aquelles entitats que són referents en el territori on s'hagi d'aplicar i tinguin el coneixement i la implantació que justifica aquesta empara legal del dret de participació. L'apartat 7, sobre la mesa de diàleg del tercer sector social, l'article 10 determina que l'objecte principal de la mesa és la interlocució entre la Generalitat i el tercer sector. En el redactat de la proposició de llei, les obligacions o les definicions es dirigeixen sovint a l'administració, de manera genèrica, o a les administracions públiques de Catalunya. Caldria deixar clar que si la llei inclou també a les administracions locals del nostre país, i en aquest cas incloure-les en l'article 10 d'aquesta proposició de llei. Tot i que l'apartat 1 de l'article 11 deriva la composició del desplegament reglamentari, en l'apartat 2 sí que concreta la participació del govern de la Generalitat i de les federacions del tercer sector. Entenem o que bé es suprimeix aquest apartat segon o bé s'inclou que en tot cas hi haurà d'haver representació dels ens locals a través de les seves entitats més representatives. També un aspecte que volíem remarcar, que era sobre la subvenció directa que surt esmentada en l'article 11.4 de la proposició de llei, que creiem que no s'adequa al que seria una llei, o a fer esment al que parla de la subvenció directa nominativa per finançar la participació institucional i el diàleg social amb les entitats del tercer sector. Aquest finançament respon únicament a les funcions otorgades a la mesa de diàleg. Creiem que aquesta concreció en subvencionar la mesa no hauria de ser objecte de la llei. A més, tenim present que les funcions de la mesa són bàsicament d'interlocució entre l'administració i el tercer sector. Aquesta subvenció no sembla coherent amb altres òrgans similars on no s'atorga cap mena de subvenció i tampoc crec que sigui el lloc adequat regular-ho amb una llei. I el punt nou que volíem comentar sobre el pla d'impuls i promoció de les entitats del tercer sector social. Cal garantir la participació dels ens locals en l'elaboració del pla, tal com s'ha dit a l'antecedent anteriorment, respecte a la definició i la composició de la mesa. És imprescindible, per tant, que les administracions locals hi siguin presents per aquesta via, tal com preveu aquest article, i el pla es faci previ acord amb la mesa. D'igual manera, s'ha de garantir la participació dels ens locals en l'informe anual previst en l'apartat 2 de l'article 14. Hi ha algunes consideracions més, que les farem arribar també per escrit, però per anar acabant, com a mode de conclusió, m'agradaria remarcar tres aspectes fonamentals. Per una banda, fer-ne una valoració positiva d'aquesta proposició de llei, d'aquesta iniciativa, de voler regular el tercer sector al nostre país per donar-li més seguretat jurídica, assegurar la continuïtat de les entitats que en formen part i garantir-ne el finançament de les activitats que duen a terme. Un segon aspecte, una segona conclusió seria que, de tota manera, creiem que la proposició presentada és ben intencionada, però massa genèrica, i caldrà afrontar en algun moment la concreció dels àmbits i activitats que corresponen al tercer sector i legislar sobre la singularitat, especialment en matèria de contractació, que comporta aquest reconeixement, que seria la signatura pendent. I el tercer aspecte, que és el que he remarcat en les observacions finals,
respectant l'autonomia local, les administracions locals han de poder estar representades en la mesa del diàleg del tercer sector i en qualsevol altre organisme que es busqui la participació i la concertació entre les administracions i les entitats del tercer sector. Aquestes serien les aportacions, que les farem arribar també per escrit, i qualsevol cosa que vulguin disposar de l'Associació Catalana de Municipis estarem a la seva disposició. Gràcies.